Lectures per a l'aula amb les germanes Roig. Isabel vol ser escriptora. Un llibre de Rosa Roig amb il·lustracions de Manola Roig, editat per Edicions 96. Isabel de Villena, emparentada amb les cases reials d'Aragó i de Castella, fou abadesa del monestir de la Santíssima Trinitat de València. Amb el seu Vita Christi, una de les mostres més belles de la literatura religiosa del segle XV, Sor Isabel està considerada la millor escriptora de l'àmbit hispànic medieval. El llibre es va publicar a València l'any 1497 i es va reimprimir 2 vegades més en l'època. Defensa el protagonisme de les dones en la vida de Jesús. A les monges els agradava llegir en veu alta les històries del meu llibre que parla de les dones que mereixen un lloc en la vida de Jesús, com Maria la Samaritana, Marta la Cananea, la viuda caritativa, les 2 ambaixadores de Déu, Anna la matrona, Anna la mare de Maria Magdalena, Maria la mare de Jesús, Eva i moltes més. Com vaig ser abadessa durant 27 anys i tenia dret a usar la paraula en públic, vaig aprofitar per a narrar la bondat, la saviesa i la grandesa de les dones. Bona lectura!